La banda sonora de la novel·la és molt específica, diguem-ne que és tot allò que estava en l'entorn de la música independent dels 2000 i dels 90, no? De l'esclat de la música índia, abans que se convertira en una cosa mainstream a través de determinats grups. No? En aquell moment no era una cosa tan mainstream, era una cosa d'escenes locals, de sales de xicoteta i mitjana capacitat, també des dels festivals com Benicàssim, quan soles diguem-ne que estava al festival de Benicàssim, una mica més tard el Primavera Sound, no? És aquest entorn, no? En referències com Nick Cave, com Antònia Font, com PJ Harvey, aquest tipus de plantejament, no? Que era la música que els interessa als protagonistes de la novel·la, bàsicament, no? Encara que també n'hi ha clocades d'ull a l'escena local. I al final jo pensava que a causa d'aquest tipus de banda sonora tan específica, el públic de la novel·la se quedaria molt reduït, però amb el temps me vaig donar compte que fins i tot la gent que no tenia ni idea de què li estava parlant, de les cançons que se proposaven, vull dir que tampoc tenia cap intenció d'anar a les llistes de Spotify que se van fer sobre la novel·la. Entrava en la història igual, doncs perquè al final era una història d'amors, de desamors, d'amistat. El públic va connectar independentment de que no connectara en el discurs musical que impregna tota la novel·la.